El Sàhara va ser província número 53 d'Espanya fins al 75. De fet, els meus pares tenen nacionalitat espanyola i jo soc un refugiat. Això és una cosa que jo legalment no ho entenc. No ho entenc com jo puc ser fill d'un espanyol i jo soc una persona refugiada. Un refugiat saharaui aquí en l'estat espanyol ha d'estar visquent d'una forma contínua i de manera legal a l'estat espanyol durant 10 anys per poder obtenir la nacionalitat espanyola. En un altre país, amb 2 anys ja tenen el dret de nacionalitat espanyola. I nosaltres, que som l'última província, o sigui, la província del 53 d'Espanya fins al 75, amb els meus pares amb nacionalitat espanyola, he d'estar 10 anys i encara et fan traves per no poder obtenir la nacionalitat espanyola. Però això, diguem-ne que molta gent no ho sap, no és perquè no volen saber-ho, sinó és perquè realment és un tema tabú des de l'estat espanyol i des de molts estats que són amics del règim alauita, que és el règim marroquí, i clar, si hi ha aquest silenci mediàtic amb tot el que envolta el cas del poble saharaui, evidentment ningú sabrà res de que n'hi ha molts i molts milers de persones que viuen allà en campaments de refugiats. És una data molt important de poder denunciar-ho. N'hi ha moltes generacions que han nascut en campaments de refugiats, generacions que han mort en campaments de refugiats, i si seguim d'aquesta línia, segurament moltes generacions sortiran moltes més generacions allà als campaments i moriran moltes més també. Això, evidentment, li converteix en una situació política. Això no són refugiats humanitaris, això és un refugiat polítics. O sigui, és una situació política que s'ha de soldre d'una mena política, i crec que la clau del conflicte ho té el regne d'Espanya, que és el màxim responsable de la situació que visquen la gent als campaments de refugiats saharauis. De fet, és la potència administradora del territori del Sàhara, o sigui, no ho dic jo com saharaui, sinó ho diuen les Nacions Unides, però no volen assumir el seu paper perquè, evidentment, ells tenen uns tractats que ja estan signats del 75 amb el regne del Marroc. Els primers campaments s'han construït per dones, amb la melfa, que és la vestimenta típica de la dona saharaui. Quan van arribar les primeres dones amb les seves melfes van a construir les primeres jaimes, i allà és on ficaven la gent gran, els nens, els malalts, els ferits, que clar, venien d'una travessera molt gran, on hi havia bombes, hi havia una mica de tot del règim marroquí que bombardejava la gent que fugia dels territoris saharauis cap a la frontera de l'Alger. I això va començar, diguem-ne, a construir les primeres jaimes, i ja un cop s'han assentat allà als campaments, les primeres escoles són construïdes per dones saharauis, els ajuntaments són construïts per dones saharauis, els primers hospitals són construïts per dones, i això és el que realment parla del paper tan important que té la dona saharaui dintre de la comunitat saharaui i dintre de la lluita del poble saharaui. Quan vam arribar als campaments, havia un 97% de gent que no sabien ni llegir ni escriure. I avui en dia només és el 3% que no saben ni llegir ni escriure. I això parla molt bé de l'organització que hi ha dintre dels campaments, perquè al final són campaments de refugiats, no deixen de ser-ho, però s'organitzen i funcionen com un estat, com un qualsevol estat de la Unió Africana. Hi ha molta gent que viuen actualment als campaments de refugiats, hi ha molts que ens van morir dintre dels campaments de refugiats, n'hi ha molts, com jo, que hem nascut als campaments de refugiats, i tot això és gràcies a l'abandonament de l'estat espanyol, l'ocupació del règim marroquí i el silenci de la comunitat internacional de la situació del Sàhara Occidental, que això és vergonzós, que segueix passant coses com pateixen la gent que viuen als territoris ocupats, i amb el silenci, de fet, amb la complicitat de la comunitat internacional, que no diuen absolutament res, que coses que passen nosaltres denunciem i ningú ens fa cas,
i això és molt trist que en el segle XXI segueixen passant coses així. Però bueno, nosaltres a nostra lluita seguirem donar-li suport a tota la gent que viuen allà als campaments, als territoris ocupats. Intentem des de la diàspora donar-li visibilitat, cosa que ens costa moltíssim, donar-li visibilitat a la gent que viuen allà als territoris ocupats i als campaments refugiats, perquè amb el silenci mediàtic de tota la comunitat internacional ens costa moltíssim. Però el nostre paper és lluitar, seguir i no tenim ni podem deixar-ho. És una obligació que ens ha tocat i l'hem de fer.